ens plantegem el trasllat d'aquí un any del mercat al Firal també com una nova oportunitat per anar aprofundint en la millora de la qualitat i del servei del mercat del dilluns. Ja ho han escoltat, l'Ajuntament d'Olot té intenció de continuar implementant millores al mercat setmanal mentre duri el canvi d'ubicació obligat per la reforma del Firal. L'últim trimestre de l'any, el consistori obrirà una nova línia d'ajuts perquè les parades d'alimentació i planter mantinguin l'espai en òptimes condicions de neteja. Benvinguts a les notícies. Des del 2012 el mercat s'ha reduït en 15 parades per jubilacions i baixes voluntàries, però també pel control exhaustiu exercit des de les administracions. D'altra banda, el coordinador del PDeCAT, David Bonvehí, ha visitat la Garrotxa per recollir compromisos vers el nou projecte polític. El PDeCAT vol que a les properes eleccions municipals es presentin candidats pel partit a tots els municipis, ja sigui per separat o en coalició amb altres forces. I l'ANC i Òmnium Garrotxa ja han recollit les inscripcions suficients per omplir 4 autobusos de cares al proper 11 de setembre. Juntament amb el poble de Santa Pau, les entitats garrotxines han reservat 40 autobusos. La seu d'Òmnium seguirà recollint inscripcions avui a la tarda, el 29 i el 31 d'agost, així com el 5 de setembre. Les Dansa ofereix aquests dies 140 hores de tallers per a tots els públics als matins. Un d'aquests cursos és el de la Jota, impartit pel ballarí Miguel Ángel Berna, que actua avui amb l'espectacle Jota, el valor de la tradició, al Centre Cultural de les Preses. Unes hores més tard, a la mitjanit, serà el torn de la cultura asteca des del Clot de l'Infern. L'Ajuntament d'Olot ha confirmat aquest matí que el proper 4 de setembre les 49 parades d'alimentació i planter del Mercat del Dilluns seran traslladades a la plaça Balmes i als seus carrers adjacents fins que acabin les obres del Firal. El regidor de promoció, Estanis Vayreda, ha anunciat que durant el canvi d'ubicació temporal s'hi continuaran aplicant les millores iniciades el 2012. Actualment, el Mercat Setmanal d'Olot compta amb 123 parades. Prop del 60% són de roba i complements, mentre que el 41% restant ofereixen productes d'alimentació i planter. Aquestes parades, les 49 que des de la reforma del Firal s'ubiquen agrupades al passeig, es traslladaran a la plaça Balmes i als seus carrers adjacents a partir del proper 4 de setembre. El regidor de promoció, Estanis Vayreda, ha demanat disculpes als veïns de l'Eixample Popular per les molèsties que aquest canvi d'ubicació pugui ocasionar. Ens haurem d'eliminar tot el que és l'espai de estacionament de vehicles, les parades doncs, estaran a davant d'algunes cases i per tant sabem que això genera algunes molèsties, però que entenguin els veïns que és una situació doncs, periòdica d'un temps i que doncs, esperem ja l'any que ve tornar al Firal. El regidor de promoció ha anunciat que l'Ajuntament continuarà implementant millores al mercat setmanal durant el canvi d'ubicació obligat per la reforma del Firal, com les que s'han dut a terme des del 2012. La darrera convocatòria d'ajuts per mantenir les parades en òptimes condicions de neteja va beneficiar 16 paradistes. L'últim trimestre d'aquest any, l'Ajuntament tornarà a obrir una línia d'ajuts per valor de 2.000 euros. Hem fet diferents accions, una mica amb l'objectiu intern que tenim com a Ajuntament, intentar que el mercat del dilluns, en el temps, faci la mateixa transformació que ha fet la plaça Mercat, que hem aconseguit convertir doncs el plaça Mercat en un espai de reconeixement per la qualitat i pel servei i pel producte de proximitat, doncs en mica volem que el mercat del dilluns acabi fent aquesta també transformació cap a un mercat cada vegada de més qualitat. En els últims 5 anys només s'han incorporat al mercat olotí 4 paradistes. Tots ells són productors de la zona i la majoria venen productes amb certificat ecològic. En el mateix període de temps, el mercat s'ha vist reduït en 15 parades per jubilacions i baixes voluntàries, però també pel control exhaustiu exercit per les administracions arran de l'aprovació de la nova normativa de mercats no sedentaris implantada a mitjans del 2016. Per les properes festes d'altura s'ha renovat el protocol d'actuació davant les agressions sexistes. Roser Mates ha dissenyat un cartell amb el lema No és no, atura les agressions sexistes. Com a novetat, la comissió de festes ha impulsat un equip de joves Instagramers per cobrir els actes i oferirà un servei wifi gratuït i cobertura extra al final. La programació s'ha començat a repartir aquesta setmana.
Les festes d'Altura venen farcides de novetats. Aquest any, des de la comissió de festes, s'han volgut potenciar les xarxes socials, sobretot l'Instagram. Un equip de joves participaran als actes i penjaran fotografies a través d'aquesta xarxa. Portarem unes acreditacions que ens permetran doncs, accedir a llocs on a vegades no es veu què passa, com a darrere els escenaris o així, i també ens permetrà doncs, conèixer els grups que vinguin. I una mica la idea és aquesta, doncs, mostrar a través d'Instagram doncs, també una mica la part de darrere i com els joves ho vivim. Precisament per garantir la bona connexió a la xarxa durant les festes, Xàrtic donarà una cobertura extra d'internet a tot el Firal. Hi haurà wifi gratuït. Per les festes tots tirem de les nostres companyies i les dades o s'acaben o no donen per tothom. Després la nostra idea és poder donar un internet de qualitat, sempre dintre dels marges de legalitat, lliure per tothom, que només s'hauran d'inscriure en el hotspot que hi haurà. Aquesta setmana ja s'ha començat a repartir el programa d'activitats, s'ha renovat la publicació perquè sigui més fàcil de consultar. Tots els actes es poden descarregar a l'aplicació mòbil de Festes d'Altura. Des de l'app es poden conèixer els canvis d'última hora de la programació. Les festes també han renovat el protocol d'actuació davant les agressions sexistes. S'han fet cursos de formació a la comissió de festes i Roser Mates, autora del cartell de festes, n'ha dissenyat un altre amb el lema "No és no", atura les agressions sexistes. Segona visita d'un coordinador del Partit Demòcrata Català a la Garrotxa en només una setmana. Si la coordinadora general, Marta Pascal, es reunia amb l'assemblea de militants de les Planes d'Hostoles el passat dimecres, ahir era el coordinador organitzatiu, David Bonveí, qui es reunia en un sopar amb càrrecs electes i simpatitzants del partit a Olot. El PDeCAT vol afiançar-se al territori de cares a les properes eleccions municipals. Comprometre la gent del territori. Amb aquests objectius, els dos coordinadors del PDeCAT recorren aquests dies cada una de les comarques catalanes. Ahir, el coordinador organitzatiu va ser a Olot en un sopar que va compartir amb el vicepresident del Parlament, Lluís Guinó, i els presidents local i comarcal del PDeCAT, així com el president del Consell Comarcal de la Garrotxa i simpatitzants del partit. Bonveí vol recabar la possible il·lusió que pot generar un nou projecte polític. Aquest és un partit relativament nou, que estem coneixent doncs a tota la gent que es va incorporant. Aquí a la Garrotxa és un exemple i el got d'això, que hi ha molta gent que no era de Convergència i que s'han sumat a nou projecte. Abans del 10 de juny, Marta Pascal i David Bonveí volen veure proclamats alcaldables a tots els municipis catalans, ja siguin sota les sigles del PDeCAT o en coalició amb altres forces polítiques. Estudiem i establim col·laboracions amb partits locals, que no pròpiament són el PDeCAT, sinó que el PDeCAT es presentarà en coalició amb fórmules electorals a vegades diferents que només la fórmula PDeCAT. Un altre objectiu dels coordinadors del PDeCAT és escoltar el territori i respondre a les seves demandes amb inversions concretes. I en aquest sentit, doncs, el govern de la Generalitat, empès pel partit, doncs, també estem intentant doncs, que les inversions en el territori hi siguin. Aquí hi ha l'exemple clar de la variant famosa, que ara em confirmava doncs, el regidor i d'altra gent, doncs, que això van establint els passos concrets, i per tant també que el nostre món municipal doncs, vegi que la seva feina en els municipis ve reformada pel govern de la Generalitat. A nivell nacional, el PDeCAT demana als seus possibles electors que es manifestin de forma massiva el proper 11 de setembre. Està clar doncs, que el govern serà qui convocarà aquest referèndum, que el Parlament farem un marc legal perquè això es faci, i per tant doncs, animar tota la nostra gent doncs, que al costat del govern i al costat del Parlament doncs, es manifesti el dia 11 i que el dia 1 d'octubre sigui un èxit. Bonveí està convençut que els ciutadans, siguin o no partidaris de la independència, volen votar en el proper referèndum per determinar quina és l'opció política majoritària al país. L'ANC i Òmnium Garrotxa han recollit ja les inscripcions suficients per omplir 4 autobusos de cares al proper 11 de setembre. Juntament amb el poble de Santa Pau, les entitats garrotxines han reservat 40 autobusos. La seu d'Òmnium seguirà recollint inscripcions avui a la tarda, el 29 i el 31 d'agost i el 5 de setembre. ANC i Òmnium Garrotxa ja han arrencat els preparatius per una nova Diada Nacional de Catalunya vestida d'independència. Des de la Garrotxa sortiran 38 autobusos, que sumats als dos que surten des de Santa Pau però que no controlen aquestes dues entitats, fan 40 busos que es dirigiran a Barcelona. Només un dia després d'obrir les reserves dels autobusos al públic, ja n'hi ha 4 que estan complets. Espero que sigui l'última per demanar la independència, perquè ja comença a fer-se pesat una mica això d'anar-hi. És l'última. I no s'acaba mai. Espero que aquesta vegada ho aconseguim. Jo crec que no, que n'hi haurà d'altres. I que ens hem d'acostumar a anar-nos fins de tant en tant.
que sigui més grossa que totes les anteriors, que ja és demanar, però que em sembla que els fets avalen aquesta afirmació. Enguany, a diferència d'altres anys, les inscripcions i la reserva es du a terme pràcticament en la seva totalitat a l'agost. Des de l'ANC recomanen a tothom que vulgui apuntar-s'hi que s'afanyi, que no saben si amb aquest ritme de vendes hi hauran places lliures fins al 5 de setembre. Les reserves s'han de dur a terme a la seu de l'ANC i Òmnium Garrotxa els dimarts de 6 de la tarda a les 8 del vespre. Ara fem una pausa. A continuació anirem fins al Prat de les Coromines de Sant Joan les Fonts, perquè el proper 2 de setembre tindrà lloc una nova edició de la Festa Rural, organitzada pel grup de joves Els Colats. Els donem més detalls d'aquesta programació d'aquí a uns minuts. Fins ara. El Festival és Dansa de les Preses es vol consolidar com un campus referent de la dansa tradicional. Aquesta edició s'hi estan oferint més de 140 hores de tallers. A banda dels cursos, aquest vespre el coreògraf Miguel Ángel Berna presenta Jota, el valor de la tradició. Ja a la mitjanit es podrà veure l'espectacle de la cultura asteca des del Clot de l'Infern. Al llarg de tota la setmana, de dilluns a divendres, a l'Esbart Marboleny s'ofereixen 140 hores de formació, tant per adults, nens i joves. Aquest matí, el ballarí coreògraf aragonès Miguel Ángel Berna ha fet un taller de jota. Dar la opción a la gente a que conozcan un poco las tradiciones, más allá de lo que son también los pasos, sobre todo explorando mucho el cuerpo a través de movimientos y sobre todo a través del botar. La jota de una forma u otra es saltar. Es votar y hay que tener en cuenta que el órgano que está saltando continuamente dentro de nuestro cuerpo es nuestro corazón. Precisament avui a les 8 del vespre, Berna i la seva companyia actuen al Cercle Cultural de les Preses, amb jota, el valor de la tradició. Yo siempre he creído que todas las cosas tienen sus posibilidades y que evidentemente si la sociedad avanza, ¿por qué no avanzar en el baile, en la música? Sí que es cierto que después tienes que conocer bien la tradición y sobre todo conocer de dónde vienes. Para no traicionarla y para no traicionarte a ti mismo. A part dels tallers de jota, els més petits també han pogut descobrir les danses de Bielorússia o Guinea-Bissau. Ahir a la tarda, Olot Televisió va participar en el programa d'entreteniment País Kilòmetre Zero des del festival. Es van poder veure espectacles d'arrel tradicional provenients de l'Iran o d'influències del Pacífic i genuïnes de Nicaragua. L'Associació de Joves de Sant Joan les Fonts, Els Colats, estan preparant una nova edició de la Festa Rural. Serà el dissabte 2 de setembre i tindrà lloc al Prat de les Coromines, al costat del pavelló i al camp de futbol. Hi haurà servei gratuït de Teisa des d'Olot. Sant Joan les Fonts és un municipi amb molta activitat dedicada als adults. És per això que els joves del poble van crear l'any passat l'anomenada Festa Rural. Els Colats, que així és com es diu el grup de joves de Sant Joan, van dur unes 500 persones a la primera edició i esperen que enguany, com a mínim, igualin les xifres. Som el grup de joves de Sant Joan les Fonts Els Colats i el cap de setmana del 2 de setembre organitzem la Festa Rural, que és la segona i que ja l'any passat vam fer-ne una. I bueno, és com una mena de clausura de les festes de poble, de la comarca, per llavors ja empalmar amb les festes d'altura. I bé, la novetat és que tindrem coca amb fuet a partir de les 4 de la nit i hi haurà busos gratuïts des de la Teisa de les 12 fins les 6 del matí. Tindrem el DJ Adrián Bau, que és el DJ que toca el Lux i el Stromboli. Bé, el poble sempre ha tingut més tirada per organitzar festes encara de gent gran i la nostra intenció doncs, és aplegar gent jove i amb aquesta festa creiem que és una bona oportunitat per aconseguir-ho. La segona Festa Rural a Sant Joan les Fonts tindrà lloc el dissabte 2 de setembre al Prat de les Coromines. A partir d'avui poden disposar del setmanari La Comarca d'Olot en els seus punts de venda habituals. Aquesta setmana La Comarca destaca en portada les festes d'altura. De fet, l'edició d'aquesta setmana és un especial dedicat a la festivitat d'Olot, amb tota la informació possible sobre ella, reportatges, horaris o espectacles. Aquesta informació i molt més ho poden trobar a partir d'avui al setmanari La Comarca d'Olot.
La situació meteorològica per aquest dijous estarà novament marcada per l'ambient notablement calorós i xafogós a tota la comarca. Segons el servei meteorolot.com, es preveuen alguns núvols que seran més abundants de matinada, quan no es descarta algun ruixat de caràcter local i que aniran minvant amb el pas de les hores. Les temperatures mínimes es mantindran en valors quasi tropicals, mentre les màximes tornaran a assolir els 33 o 34 graus a Olot i els 36 o 37 en alguns sectors de la Garrotxa. El nostre company Roger Soler els informarà més detalladament d'aquests propers dies de calor i quan han d'arribar a la seva fi. Abans, recordem els titulars que ens ha deixat el dia. L'Ajuntament continuarà implementant millores al mercat setmanal durant el canvi d'ubicació obligat per la reforma del Firal. L'últim trimestre de l'any, el consistori obrirà una nova línia d'ajuts perquè les parades d'alimentació i planter mantinguin l'espai en òptimes condicions de neteja. Des del 2012, el mercat s'ha reduït en 15 parades per jubilacions i baixes voluntàries, però també pel control exhaustiu exercit per les administracions. El coordinador del PDeCAT, David Bonvehí, ha visitat la Garrotxa per recollir compromisos vers el nou projecte polític. El PDeCAT vol que a les properes eleccions municipals es presentin candidats pel partit a tots els municipis, ja sigui per separat o en coalició amb altres forces. L'ANC i Òmnium Garrotxa han recollit les inscripcions suficients per omplir 4 autobusos de cares al proper 11 de setembre. Juntament amb el poble de Santa Pau, les entitats garrotxines han reservat 40 autobusos. La seu d'Òmnium seguirà obrint per recollir inscripcions avui a la tarda, el 29 i el 31 d'agost, així com el 5 de setembre. L'ESDANSA ofereix aquests dies 140 hores de tallers per a tots els públics als matins. Un d'aquests cursos és el de la dansa de la Jota, a càrrec del ballarí Miguel Ángel Berna. Berna actua avui amb l'espectacle Jota, el valor de la tradició, al Centre Cultural de les Preses. Unes hores més tard, a mitjanit, serà el torn de la cultura asteca des del Clot de l'Infern. Res més, les notícies tornen demà. Mentrestant, si volen conèixer la informació d'última hora, poden fer-ho a través de la pàgina web d'Olot Televisió o les xarxes socials de la cadena. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. Què tal? Com estan? Molt bon dijous. Sembla ser que la calor i la forta xafogor no afluixen i seguirem parlant d'altes temperatures combinades amb humitat alta, sobretot a l'est de la comarca, a la vall de Mieres, a la vall del Fluvià, com per exemple aquesta imatge des de Tortellà, amb màximes per sobre dels 35 graus i amb humitats que superen el 60%. I això es combina amb la temperatura de xafogor amb l'humídex, que dona temperatures de sensació corporals superiors als 40 graus a les hores centrals de la jornada. Per tant, un ambient molt pesat i molt carregós. Fotografia que ens capta amb el Xir Badosa. Avui els núvols alts, núvols mitjos, disminueixen respecte ahir, però demà tornen a augmentar. Estem en una zona indefinida, amb baixes pressions tèrmiques causades per la mateixa calor a l'interior de la península Ibèrica, sense cap front o pertorbació activa, però sí amb masses de núvols que es van formant i van viatjant aquí al Mediterrani Occidental, a la part oriental de la península Ibèrica, i van deixant un cel enterbolit. Mapa de símbols, doncs, aquest divendres. Ambient variable en general, però molta calor i molta sensació de xafogor. Aquest sol esmorteït, aquest sol apaivagat per aquests núvols alts, núvols mitjos, que es poden combinar amb nuvolades de tarda, sobretot a la serra transversal a l'Alta Garrotxa, com Sadernes, Santa Bàrbara de Pruneres, a la zona també de la Vall de Bianya, al nord de Montagut i Oix, la Vall del Bac, la Mare de Déu del Món. Els municipis adjacents al nord poden créixer nuvolades que es combinen amb aquest cel tèrbol i encara incrementa la sensació de xafogor, amb poca possibilitat o pràcticament inexistent de precipitacions. Poden baixar 1 o 2 graus les temperatures, però seguirem parlant de molta calor i molta sensació de xafogor, màximes de 32 a 36 graus en conjunt. A la resta de comarques de Girona seguim parlant d'un divendres marcat per la xafogor intensa i acusada. Nuvolades de tarda a l'interior, especialment en zones de muntanya, també el prelitoral nord, Guilleries i el Montseny. A la resta, molts núvols alts, molts núvols mitjos, que aniran viatjant des del sud cap al nord, des de sud-oest cap al nord-est, aniran deixant aquest cel tèrbol, aquest ambient variable. A vegades, en algun moment del dia, aquests núvols mitjans poden ser suficientment opacs
com per apaivagar molt la radiació solar, com per donar sensació de cel grisós, de cel blanquinós, com si estigués mig tapat o tapat del tot, però són improductius pel que fa a precipitacions. Veiem en l'avanç de pronòstic com dissabte. Seguirem parlant d'aquest cel tèrbol, d'aquests núvols alts i mitjans, que poden deixar el cel opac, blanquinós, en alguns moments, molta xafogor. Diumenge a la tarda, ruixats i pluges, poden ser extenses. Dilluns seguirem parlant d'ambient variable, mig-mig i amb molta xafogor. No sembla que vulguin baixar les temperatures, malgrat que diumenge a la tarda puguin caure ruixats. Així doncs, esperem que els ruixats de diumenge a la tarda, com a mínim, durant aquelles hores, puguin apaivagar una miqueta aquesta xafogor, perquè dilluns tornarà a ser important la calor i també la sensació de xafogor. Sortim a l'exterior i repassem imatges. Pla de les Fonts, núvols alts i mitjans, que en alguns moments de demà poden ser opacs, poden deixar salatges així, també des dels hostalets d'en Bas, sensació de cel tapat, però no són núvols de tempesta o núvols actius de precipitació, sinó que són la combinació d'aquests núvols mitjans que s'estratifiquen i es compacten amb el creixement d'algunes nuvolades causades també per les altes temperatures, com podem veure des de la Vall d'en Bas, imatge de Josefina Colomer, o també des de la Costa Brava. Sens dubte, aquesta forta calor i aquesta xafor conviden per banyar-se, per donar-se una miqueta de paivagar aquestes altes temperatures a la nostra Costa Brava. Imatge que ens capta en Sergi Campes Canàlies des d'aquest punt de les comarques de Girona. Ens acomiadem aquí, que vagi molt bé, fins demà.